L'Ajuntament de Banyoles ha iniciat el procés per elaborar el seu primer pla estratègic de cultura. El document, que ha de definir les línies de futur del sistema cultural de la ciutat, arrencarà el proper dimecres 19 de gener amb un acte públic de presentació a l'Auditori de l'Ateneu obert a la ciutadania. El pla estratègic de cultura vol ser un instrument que doni estabilitat a la gestió i planificació de la cultura de Banyoles. Per això, ha de permetre identificar els grans canvis que cal que es produeixin en el sistema cultural per tal que aquest pugui evolucionar, així com obtenir optimitzar el paper de les diferents parts implicades. Al mateix temps, ha d'establir les necessitats actuals i futures de la ciutat en aquest àmbit. El regidor de Cultura, Patrimoni Cultural i Festes de l'Ajuntament de Banyoles, Miquel Cuenca, ha destacat el paper que jugaran el procés d'elaboració del PEC, la participació ciutadana i dels diferents agents socials, ja que es vol fomentar una discussió col·lectiva que permeti anar més enllà en una ciutat ja de per si amb molta vitalitat cultural. En el nostre cas és diferent, partim d'una realitat ja realment molt potent, molt rica, però no créixer és de créixer i volem evitar caure en l'autocomplaença, no? I mirar cap al futur i ser capaços de fer una reflexió col·lectiva per veure cap on va aquest futur de la vida cultural de la ciutat i cap on volem que vagi. Per l'elaboració del Pla Estratègic de Cultura, l'Ajuntament ha contractat els serveis d'un grup de professionals de les empreses especialitzades Elisis Cultural, Bisap i ITD, que treballen conjuntament i que acompanyarà metodològicament l'equip promotor en cada etapa amb un calendari de treball. La previsió és que el Pla Estratègic de Cultura pugui estar enllestit a finals d'aquest mateix any. El procés de treball compta amb la implicació de tots els tècnics i tècniques de cultura, patrimoni cultural i festes, així com s'està en coordinació amb altres àrees del Consell històric que tenen una incidència més transversal en les polítiques culturals, com per exemple benestar social o educació. La fase de preparació del procés d'elaboració del Pla Estratègic de Cultura es va iniciar durant el mes d'octubre passat. Des de llavors s'ha iniciat la fase de recopilació i sistematització d'informació que implica la recerca i anàlisi documental, així com les visites als diferents equipaments culturals de la ciutat. El tret de sortida a la participació serà, com dèiem, aquest acte de presentació que es farà dimecres vinent a les 8 del vespre a l'Auditori de l'Ateneu. Per assistir-hi no caldrà cap reserva prèvia i l'aforament previst s'omplirà per rigorós ordre d'arribada.